Anna, per què xerres en veu baixa? És que estic veient en tres dimensions. Buah, és que les noves tecnologies són una passada. Ara poden veure el món en tres dimensions. Jo el que no vaig poder veure mai era el llibre aquell d'il·lusions òptiques. Com es deia? L'Ull Màgic. Ah, això. Tu l'aconseguies veure? I tant, sóc una màquina. I com t'ho feies? Perquè jo m'han dit que t'havies de posar a Gershop, però... Clar, és que jo tinc així com un ull una mica distret i... Clar, tinc fòries. Ah, fòries. Ja m'agradaria jo tenir fòries. No, no. No, no és fòries. Fòries, que tinc un ull revirat. Ah. Doncs allò em fa molta pena, en Miquel. Que Miquel? En Miquel Jackson. Per què? Tu saps la de mal de caps que s'hauria estalviat aquest bon home si les bioimpressores de pell en 3D haguessin estat inventades ja? Sí, la veritat és que s'hauria estalviat un munt de mal de cap ell i els seus fills. Potser tu podries imprimir un ull nou amb aquestes bioimpressores? Ja. Potser sí, però tu pensa que amb el que costa un cartutxo de tinta de la normal, que costaria un de bioimpressora? Anna, i què deu tenir un cartutxo de bioimpressora de dins? Ah, no ho sé, això no ho sé. Pot ser que tingui sang d'en Jordi Hurtado o alguna cosa així. Pot ser, sí. Adrián. Si tu tinguessis a l'abast una impressora 3D sense supervisió, de les de bioimpressió, eh? Què t'imprimiries? No ho sé. Un advocat. Un advocat? Tu has vist lo cars que són els advocats? Un euro, no el quilo, cada advocat. I és que, a més, la meitat és os. Ja, això em demano jo, perquè, a veure, tenim mandarines sense pinyols, raïm sense pinyol, síndria sense pinyol. Olives amb anxoves. Doncs, per què no tenim un advocat sense os? Un advocat amb anxoves? Va, però és que el forat seria molt gran. Hauria de ser amb raó. Tens raó. Nosaltres deixem l'ham aquí i si qualque enginyer d'aquests futuristes que m'ha entrevistat avui el vol agafar, seu és. Ho deixem aquí i acomiadem el programa fins a la propera setmana. Però recordeu que Balears... Fàcil. Ah! A veure, ara què ha passat? Que no recordava lo avorrit que era el món en dues dimensions. Mira, realització, per favor, podeu... No sé, podeu imprimir un altre presentador perquè jo així no puc fer feina, ho sento. Balears fa ciència.